com a govern de les Illes Balears estarem a l'espera de poder tenir tota aquesta informació per saber en què consisteix, diguem, l'operació, què és el que s'està investigant i sobretot que en mans de la justícia se pugui aclarir i arribar fins al final d'allò que se pugui estar investigant, si bé com a govern de les Illes en aquests moments no tenim ni més dades ni més informació per poder-li transmetre.